Hola, en aquest vídeo explicaré com resoldre uns problemes breus amb un full de càlcul, en aquest cas amb Excel. No donaré importància a donar format com a taula o a altres qüestions, ja que ja les hem treballat a altres vídeos. Aquí simplement explicaré com traslladar una informació escrita a uns càlculs. Quin càlcul s'ha de fer en cada cas, com ho podem fer, entendre la informació que tenim i saber traslladar-la a una taula d'Excel. Per exemple, en el primer cas se'ns planteja que hem anat a una fruiteria i hem comprat 1 quilo de tomàquets, 3 de patates i 2,5 de taronges. I aquí tenim el preu per quilo de cadascun d'aquests ingredients. Aleshores, el que podem fer és escriure aquí l'ingredient, aquí el preu per quilo i aquí els quilograms comprats. Aleshores, tenim tomàquets, patates i taronges. El preu per quilogram de les taronges és 1,89. El preu dels tomàquets, 2,49. I el de les patates, 1,60. Posem aquí, el que sí podem fer és donar-li format moneda, per aquí o amb aquesta icona d'aquí. I ara aquí posarem els quilograms comprats. De tomàquets, 1 quilogram. De patates, 3 quilograms. I de taronges, 2,5. Aleshores, en aquesta petita taula, el que hem fet és plasmar aquesta informació, reflectir-la a una taula. Tenim aquí tota la informació d'aquest problema en una petita taula d'Excel. Què ens queda? Fer els càlculs necessaris per saber quan ens hem gastat amb aquesta compra. Aleshores, el primer pas serà veure quan hem gastat en cada producte. Per fer-ho, escriurem igual i multiplicarem el preu per quilogram per els quilograms comprats. En aquest cas, com és 1 quilo, coincidirà. Però si arrosseguem, en els altres ja se'ns modificarà i veurem el que hem gastat en cadascun. Aleshores, aquí el que farem és utilitzar la funció suma, perquè una vegada sabem quan hem gastat en cada ingredient, doncs simplement ens queda sumar-los per veure quan ens hem gastat. Això ho podem fer amb la funció suma o, si volem emprar una fórmula, doncs simplement seleccionaríem més, seleccionem més i aquest, i cliquem intro, i ens dona exactament el mateix resultat, evidentment, ja que si està ben fet no hi hauria diferència entre utilitzar la fórmula per sumar o la funció suma. En el següent enunciat es segueix una mica en aquesta línia, ja que se'ns parla que hem fet una truita de patates utilitzant 4 ous i 600 grams de patates. Aleshores, en aquest cas deixarem això aquí i farem aquí el llistat d'ingredients, d'acord? Aquí hem utilitzat patates, hem utilitzat ous i oli d'oliva. Aleshores, el preu de les patates és el de la pregunta 1. Tenim que és 1,60 al quilo, per tant, anem a copiar-lo aquí. Podríem posar directament el preu, però vaig a fer-ho com més desglossat, tot i que es podria fer tot en una cel·la, realment. És que podríem fer el càlcul sencer a una cel·la, però aquí la idea és fer-ho creant com petites taules. D'acord? Per tant, copiem aquest 1,60. Els ous ens ha costat la dotzena 1,99. I l'oli d'oliva, posem que són 20 mil·lilitres, però realment és mig euro per aquests 20 mil·lilitres, per tant ho deixem així i no caldrà fer càlculs amb aquest. Aleshores, aquí el que farem és calcular quan hem gastat en cada ingredient. Aquí hem gastat, del que seria 1 quilogram, hem gastat 600 grams, per tant un 60%, ja que 1 quilogram seria 1.000 grams, i 600 és com el seu 60%.
Vale? Si no, també podríem agafar un quilo, dividir-lo entre 1.000 i multiplicar-lo per 600. Vale? Qualsevol de les dues maneres ens donaria el mateix resultat. Vale? Farem la prova en aquest cas, ja que estem treballant amb càlculs. Primer faré així, que és per 0,60, ja que el 60% el podem expressar com a 0,60 o també podem escriure 60% directament al full de càlcul. Vale? Posem la xifra multiplicat pel 60% o la xifra multiplicat per 0,60, és el mateix. També podríem fer multiplicat per 60 dividit entre 100, que també és el mateix, o si afegim un 0 més, doncs tindríem, no, el fet de dividir B7 dividit entre 1.000 i multiplicat per 600. Tots els càlculs ens donen el mateix resultat perquè són diferents maneres de trobar el que ens hem gastat en 600 grams de patates. Vale? Per tant, tots coincideixen, com podem veure. Respecte als ous, doncs, si aquí ve una dotzena, el que farem és dividir això entre 12 i com n'hem utilitzat 4, doncs multiplicar-ho per 4. I ja ho tenim. En aquests casos no cal utilitzar cap mena de parèntesis, ja que no hi ha ni cap jerarquia en aquests, ja que no hi ha barreja de sumes i restes i multiplicacions i divisions, sinó que només hi ha multiplicacions i divisions. Per tant, com són totes dues de la mateixa jerarquia, ni utilitzem parèntesis ni res, simplement posem el càlcul. I l'oli d'oliva, que és 0,50, és a dir, aquí doncs, no hem de fer res perquè ja ens dona el preu tal qual. I ara el que faríem per saber quants diners ens ha costat fer la truita de patates és sumar-ho. Vale? Perquè volem saber el benefici, però per saber el benefici hem de saber el que hem gastat, ja que el benefici serà aquests 6 euros menys el que haguem gastat aquí, vale? Que encara no ho tenim. Aleshores, comencem, per tant, per fer la suma d'aquests elements, sigui en fórmula o en funció. Això és els diners que ens ha costat a nosaltres fer aquesta truita. Vale? Això és el preu de 600 grams de patates, de 4 ous i aquest preu que ja ens ve donat. Ho sumem, obtenim això, que és el que hem gastat. I ara, si nosaltres ho venem per 6 euros, vol dir que el nostre benefici serà aquests 6 euros menys el que hem gastat. Per tant, tindrem un benefici de 3,88 euros. Aleshores, anem a seguir amb el següent problema. Tenim que hem comprat 5 embarcacions iguals a 3.425 euros cadascuna. Les volem vendre a un preu que ens permeti obtenir un benefici net de 3.000. IVAs a parte. Vale? Recordeu que aquí, tot i que hem treballat l'IVA en anteriors mòduls, aquí no estem veient temes IVA ara mateix. Vale? Per tant, quan parlem de comprar i vendre, ho fem així com més simplificat. Aleshores, això és tan fàcil com primer hem de calcular quan ens hem gastat, vale? Perquè el benefici no és 3.000 per cada barqueta, sinó en total ens diu. Vale? Per tant, primer hem de saber quan ens hem gastat en total. Vale? Per tant, podem començar per fer 3.425 per 5. Aleshores, si volem obtenir un benefici net de 3.000 euros en total, doncs podem escriure aquests 3.000 més el que hem gastat i així obtenim, diguem que, el que obtindrem de la venda d'aquestes barquetes. És a dir, una vegada les havem venut totes, tindrem aquests 20.125 euros, tot i que el nostre benefici serà 3.000, perquè el benefici seria això menys el que hem gastat per adquirir-les. Aleshores, per quin preu hem de vendre cada barqueta? Doncs això, que és el que obtindrem en total de la venda de les 5 embarcacions, dividit entre 5. I obtenim 4.025. Una altra possible manera de fer-ho és dividir aquests 3.000
entre 5 i veure quin benefici li correspon a cada barqueta. Com ens dona 600, si ara fem 3.425 més 600, ens dona també 4.025. Per tant, són dues maneres diferents de calcular-lo, però ja veieu que obtenim també el mateix resultat final, que és aquest, 4.025. Anem al següent. Hem sol·licitat un pressupost per realitzar una reforma i costarà 4.523 euros sense IVA, però se li haurà d'aplicar un 21% d'IVA. Per tant, quan pagarem? Doncs el que hem de fer és 4.523 per 21% o per 0,21, vale? El que preferiu. Això, si fem només això, obtenim l'IVA. Vale? Això no és el preu final, evidentment, si la reforma costa 4.523, aquest ja veiem que no pot ser el precio con IVA. Vale? Aleshores, què hauríem de fer? Doncs això que hem obtingut, que és l'IVA, posar-ho, aquest càlcul, posar-lo entre parèntesis i després sumar-li una altra vegada al 4.523. És a dir, amb aquest càlcul, amb aquesta multiplicació, obtenim quin és l'IVA i després li sumem el preu sense IVA, perquè pagarem doncs, aquest preu, aquesta base imponible, més l'IVA. És important utilitzar els parèntesis, no perquè en aquest cas sigui necessari, sinó perquè en d'altres sí pot ser-ho. Vale? Aquí donarà igual si ho posem o no, però jo us indico en aquest cas que el poseu, perquè així, si en un altre cas també us trobeu amb que heu de donar prioritat a un càlcul o altre, podeu utilitzar-lo si dubteu. Vale? Aquí no farà la diferència. Vale? Fixeu-vos, el poso i ara el trec. I ens dona el mateix. Vale? Tant posant-lo com traient-lo. Per tant, aquí no cal, perquè fem el que fem, l'Excel ja farà primer la multiplicació, perquè si seguint la jerarquia dels operadors matemàtics ja la farà primer. Però si l'utilitzem igual, si estem aprenent en aquest procés d'aprenentatge, si estem aprenent i volem assegurar quin càlcul es fa primer, doncs sí que podríeu utilitzar-lo igual. Vale? Per tant, aquí com preferiu, però important, el resultat és aquest, independentment de la manera que ho fem. Anem al següent cas. Vale? Es compra un regal per una persona i es decideix a portar una quantitat i a més es fa un altre regal. Vale? El primer que farem és calcular el que hem aportat al regal comú. Si el regal ha costat 442,4 i l'hem comprat entre 7 persones pagant la mateixa quantitat, tenim que hem pagat 63,2 euros cadascun. I a això li hauríem de sumar 98,54. Passa el mateix que abans. Si no el posem, al parèntesi, no passa res, perquè aquí ja fa l'Excel primer la divisió, que és el que volem, però també podríeu posar-lo si pel que sigui voleu assegurar doncs, que el càlcul es realitza correctament. Però ja veieu que realment no hi ha diferència. El que sí és important és que no posem el parèntesi aquí, per exemple, ja que aleshores sí que canvia. Anem al següent. Aquest d'aquí ens diu que en un mes hem guanyat 1.426,5 euros nets i després tenim tot el llistat de despeses. Aleshores, anem a posar aquí el que és el sou, 1.426,5. Bueno, el posarem a part. 126,5. I aquí posarem lloguer, 375, subministres, que és
102 amb 18. Aquí posarem un préstec, 76 amb 30. Després tenim en alimentació 195 i en transport 40. També serveis de streaming, és a dir, plataformes, per exemple, per veure vídeos o per veure sèries i així, 5,99 i en roba 92. Aleshores vaig a fer això una mica més petit perquè es vegi tot, o pràcticament. Sí. Anem a posar-ho tot en format moneda. I anem a calcular primer quants diners ens queden. Vale? És a dir, una vegada hem pagat tot això, quants diners ens quedaran. El que hem de fer és a això d'aquí restar-li el resultat de sumar tot això. Per tant, anem a posar A2 menys i ara obrim parèntesi i anem fent que se sumi tot això. Anem posant més i seleccionem més i seleccionem. I fins aquí. I ara tanquem parèntesi. Vale? Per què el parèntesi? Perquè si no faríem A2 menys B2, és a dir, 1426 menys 375 i després tot això s'aniria sumant, ja que si no posem parèntesi, les operacions, els càlculs es faran d'esquerra a dreta. Vale? Per tant, aquí sí que és obligatori el parèntesi. En els altres era opcional i ho he comentat simplement per si esteu aprenent i voleu com tenir més clar què és el que es fa primer quan hi hagi operadors matemàtics de diferents rangs. Aquí, tot i que són d'un mateix rang, és important entendre que si volem que uns es facin primer que els altres i no d'esquerra a dreta, doncs sí que hem d'utilitzar el parèntesi. Vale? Ja que si no el fem, ara s'ha fet correctament. Vale? Això és el que queda després de pagar totes aquestes despeses. Si no ho posem, com us comentava, doncs tenim una xifra encara més alta. També és important, acostumem-nos a fixar-nos en si el resultat que obtenim té sentit o no. És a dir, aquí, si fem aquest càlcul i veiem aquest resultat, hem de ser capaços de veure al moment que això no té cap sentit. Vaig a tornar a ampliar. Ja que si estàvem calculant el que guanyem i li restem tot el que hem gastat, no pot ser que ara tinguem més diners. Per tant, hem de saber veure que hi ha alguna cosa que està malament. I aleshores adonar-nos que falta el parèntesi perquè l'Excel sàpiga que primer ha de fer la suma de tots aquests elements i aleshores restar-los a A2. Si no, una altra manera de fer-ho sí que seria anar seleccionant un a un les despeses i anar gastant, o sigui, anar restant. En plan, això, menys això, menys això. Aleshores ja no caldria parèntesi, però en aquest cas jo prefereixo fer-ho així perquè realment practiquem maneres també d'utilitzar els parèntesis i diferents maneres de fer càlculs. Aleshores, ens queden 540 en 0,3, tant si ho fem així com restant-los tots. Que abans no he arribat a restar tots, per això no em sortia aquesta xifra, però si anem restant tots, ens quedarà la mateixa. Quan ho tenim, apartem 240 euros del que ens queda per estalvi. Estalviem 240 euros. Vale? Aleshores, després d'aquest estalvi, queden el que teníem, el que ens havia quedat després de pagar despeses, menys el que hem separat per estalviar. Ens queden uns 300 euros. I del que ens queda, hem destinat 2/3 parts
a dinar fora. Aleshores, quan tenim una fracció, un 2/3 parts, una cinquena part, el que sigui, aquest número d'aquí, el que va davant de la línia de dividir, o si ho tenim en format fracció, el que va a dalt, és a dir, el numerador, és el que multiplica, i el que va a sota, si ho tenim a dalt i a baix, o darrere del símbol de dividir, si ho tenim així, el denominador, és el que divideix. És a dir, si volem saber quan s'ha gastat en diners, el que farem és agafarem aquests diners que queden i multiplicarem per 2 i dividirem entre 3. Vale? També podríem dividir entre 3 i multiplicar per 2. És el mateix. Vale? Però si ho poseu així, potser es veu més clar que és com multiplicar per la fracció que tenim aquí. Vale? Es posa el símbol de multiplicar davant i després la fracció amb aquest símbol de dividir. I amb això ja tenim el que s'ha gastat en dinar fora, que a més ja ens quadra, perquè realment si dividim això entre 3 ens dona més o menys uns 100 euros, multiplicat per 2, 200. Per tant, ja veiem que sí, que té sentit. Anem al següent. En el següent se'ns parla d'una nòmina amb diferents conceptes. El primer que tenim és el salari base, que són 1.350 amb 0,3. Després tenim un complement de 404 amb 97. Les pagues extra prorratejades, que són 225. Se'ns aplica una retenció de l'IRPF del 7,43%. Ara això ens ho ha canviat a moneda, però posem general i percentatge i ja ho tenim. No es veuen els decimals, però hi són, els podem afegir per aquí. A continuació se'ns descompten en contingències comuns 95 amb 44 i cotització d'atur 32 amb 67. Aleshores, aquí tenim uns conceptes que sumen i uns que resten. Els que sumen són aquests d'aquí, que de fet podem marcar-los, per exemple, amb color verd, per recordar que aquests són els que sumen. I aquests es resten, per tant anem a marcar-los amb color vermell. Aleshores anem a calcular ara el salari net. Ho podríem fer tot junt a una única cel·la, però anem a fer alguns càlculs aquí a part perquè sigui més senzill. Per exemple, aquí farem la suma de tot el que és positiu, del que és per nosaltres, del que suma, del que guanyem. I aquí anem a fer la suma de tot el que ens restarien. Per tant, farem això més això d'aquí, que és el 7,43% del que obtenim, per tant, d'això d'aquí. És a dir, l'IRPF es calcula sobre els conceptes, diguem, positius, sobre el que estem guanyant. Per tant, el col·loquem aquí, 7,43% per el que estem obtenint de benefici. Aquí dic el mateix que abans, realment no cal posar parèntesis, però jo he vist que a molta gent li ajuda a posar-lo com per tenir clar el que s'està fent, de dir, és que primer aquí s'ha de calcular el 7,43 multiplicat per aquests ingressos d'aquí. Ja dic que realment aquí no cal el parèntesi perquè l'Excel ja faria primer la multiplicació, per tant és indiferent, però si el voleu posar a vegades pot ser d'ajuda, sobretot quan estem aprenent, repeteixo. Què ens queda, doncs, per saber el salari net? Anem a posar aquí, salari net, és a dir, el que rebrem, el que arribaria al nostre compte bancari. Doncs serà
això d'aquí menys això d'aquí. Li posem igual. Això d'aquí menys això d'aquí, ja que aquest és positiu, és el que rebem, i això és tot el que ens treuen. Vale? Per tant, el salari net final serà 1.704,78. Anem al següent, que és que tenim dues revistes que juntes pesen 162 grams i ens diu que el pes d'una sola d'aquestes revistes és el mateix que 5 retoladors. Doncs aquí el que faríem és aquest 162 dividit entre 2, ja que aquest serà el pes d'una revista, i el pes d'aquesta revista el dividirem entre 5. És a dir, farem això d'aquí dividit entre 5. Ho podríem fer a una mateixa cel·la, però bueno, realment el que importa és que entengueu, i si us va bé també desglossar-ho en més cel·les, cap problema. Com a mínim, de cara a quan feu l'examen amb mi, si necessiteu fer càlculs previs en alguna cel·la a part, cap problema. I aquí tenim el preu, el pes, perquè això és pes, en grams de cada retolador. I anem a l'última, que és similar a la d'abans, però canvien una mica les dades. Vale? Sí, de fet és molt similar. Per tant, aquí podríem fer-la de la segona manera que hem vist, que és fer-la en una única cel·la, ja que ja l'hem vist abans, que seria 3.645 entre 5 més 3.420 amb 99. Ja que abans ja hem vist com el desglosse, doncs ara ho fem així ràpid. I aquí tenim el preu per cada barqueta i amb el càlcul fet a una única cel·la. Vale? El mateix, si voleu posar els parèntesis per acabar d'assegurar quin és el càlcul que es fa primer, doncs els podeu posar. En qualsevol cas, el resultat és aquest. I ja estaríem.